local o de protecció civil? És que està cremant-se això, mira, veu alguna xispa? Que han tirat el castell. El castell o algo. És que jo no el tinc. Sí, jo tinc el de Piera. Pues, si no s'afanyen, això, conforme va... Perquè cridaran el 112 enviaran els bomberos. Faran el mateix, avisaran al policia d'asil, que no sé si està... És que mira això ja com va. Què fa? T'agarra? Ara estic tocant-li. Això és del castell que han deixat. Sí, però mira com va. Ara toca l'alcalde, jo també. Que ara tocaré l'alcalde també. Què faig? Cridar el 112 jo? Què? Ves cridant? Piera, s'ha pegat foc així als setos de l'avinguda esta Juan Pablo II del castell de... Sí, però que vingui del d'això. ràpid Avisa la policia ja, que estan pegant-se foc als setos i n'hi ha cotxes així de tot. Dale, dale, Vale, ara toca jo l'alcalde. dale. Toca el 112, toca el 112. Ja està avisat 112. No ho sabem. Jo vaig a l'altre carrer. He tocat jo, t'he tocat jo a tu, he sigut jo. Allá, pero está aquella banda. Cambio loco. Va avisar als veïns, que tinc el cotxe ahí.
vols que te porte lo de l'incendi? T'han avisat, potser? Algú té un cotxes aparcats allà al final, en l'avinguda? Juan Pablo? No, està ben diguem. Sí, s'ha pegat foc als setos. Ah, collo. Pues este. Avisa jo a la Pues sí, policia mira, i... Vale, ja han apartat els cotxes, que m'havia. Te Millor. deixa ser. Perfecte, moltes gràcies. S'ha pegat foc als setos. Als setos de la traqueta del d'això. N'hi havia 3 cotxes a punt de cremar-se, però ja els han apartat. Ara queda un BMW blanc. Verds, no? Ja, però aquesta planta se queda molt fàcil. Si no està en goteo o en aigua contínua,